Jesús va morir crucificat perquè se li va aplicar la pena gravata, la llei romana que sentenciava a mort aquells que se'ls enxampava amb una arma a la mà intentant cometre un crim. D'aquesta manera, el fill de Déu hauria mort a la creu per ser un possible assassí. Aquesta és la hipòtesi de la qual parteix el polifacètic Jaume Rodri en el seu llibre. Jesús busca Jesús explica la vida del Messies des d'una vessant sociològica i no pas religiosa, com sempre s'ha fet. L'obsessió de Rodri és la d'entendre per què Europa és majoritàriament cristiana i per què la història del continent gira entorn d'un jueu. Jo voldria que la gent arribés a la conclusió de que no podem donar res per fet, no podem donar res per provat, i que el dubte, que és l'única manera de créixer intel·lectualment persones i pobles, doncs el tinguéssim com un mètode de treball. I sempre diguéssim, i això vols dir? Vols dir? Vols dir? I a partir d'aquí, no només quedar-te amb el vols dir, sinó llavors tu implicar-t'hi i treballar, buscar allà on pot ser la veritat de tot això. No? Rodri es confessa un privilegiat per haver viscut la vida que li ha tocat. La lluita antifranquista l'ha portat a viatjar per molts racons de món i a conèixer personatges tan diversos com el pintor surrealista Salvador Dalí, el filòsof i sacerdot Lluís Maria Xirinacs o l'expresident de Cuba Fidel Castro. Tots ells apareixen al llibre. Malgrat el títol, l'obra és un treball estrictament científic. L'autor reconeix que en aquest país és difícil deslligar Jesús de la religió. Aquí encara hem de fer, diguem-ne, baixar els inferns de la laïcitat. Fixa't que ara el ministre aquest, el desgràcia aquest de Madrid, no? Vol fer resar la gent a classe. Estem en un altre món, això. I passa com els dimonis dels pastorets, quan senten Jesús cauen per terra, no? Doncs això és igual, no? En canvi, intentar trobar una veritat històrica, això és el que a mi m'ha motivat a treballar aquest llibre. Jesús busca Jesús és el resultat de més de 30 anys d'investigació.